Gaudir de la cultura gastronòmica d'Alcanar ja és més fàcil per als amants de la bona cuina de l'àrea metropolitana de Barcelona. Els visitants interessats en conèixer aquesta població i menjar als seus restaurants ja no s'han de preocupar per agafar el cotxe i eliminar el consum de begudes alcohòliques. Un conveni entre l'empresa IFE, l'Ajuntament d'Alcanar i una dotzena de restaurants de la població, units a través del grup gastronòmic, ha servit per crear l'anomenada ruta gastronòmica en bus des de Barcelona a les cases d'Alcanar. La proposta ofereix un pack complet per arribar a la població, menjar-hi, conèixer els seus atractius paisatgístics i culturals i acabar tornant a casa. El menú que el restaurant ofereix és de 18, 25 i 35 euros, que en el pack d'IFE seran 50 en 10, 58 en 15 i 69 en 60, que és el que li costarà al comensal el pack. Vindre en l'autobús, dinar, la visita guiada i tornar. Els restaurants d'Alcanar i les Cases ja tenen una base de clients de l'àrea metropolitana de Barcelona interessats en la seva cuina amb productes locals i de qualitat, però amb aquesta nova aposta esperen ampliar-ne la seva presència.